cançons vos podrien ensenyar. Però ja arriba l'hora d'acabar la història, potser altre dia ens tornarem a trobar. I ara nosaltres també cantarem, i ara nosaltres també viatjarem. Que un cor molt alegre i afinat són els camarucs. Milers de cançons vos podrien ensenyar. Però ja arriba l'hora de dir-vos a tots adeu i potser altre dia. Especialment per a ell, per Ramon Carro. I la direcció d'actors ha estat a càrrec de Pep Cortés. Esperem que vos agrade molt i que se'l passeu molt bé. Anem a començar. Gràcies. dels antics planetes, Urà i Saturn, un malvat personatge anomenat Ferrabràs sotmetia al poble dels camarucs. Però aquells habitants sempre sabien trobar un moment per fer el que més els agradava: cantar. I tots junts sonava com que poguera mirar les estrelles. Somia a sota d'un gran arbre sense moltes diccioners, perquè sabeu que som els més treballadors, que encara que amb força de críticos, però ara ningú es veu quan aprofitem per la festa i la cançó. Soc xipó i més de la colla. Soc pilot, soc utilitat. Soc pompo i me paso de la raya. I tots tres sonava com recorde que feliç jo era. Sense mòrbides de traducció. No podies que me val la pena Ferrabràs i Saturn, perquè sabeu que som els més treballadors, encara que amb força de críticos, però ara ningú es veu que quan aprofitem per la festa i la cançó. Pero ahora ningú es veu que quan aprofitem per la festa i la cançó.
Jo també estic molt fart. Sí, jo també estic fart, també, com tots. Ja n'esteu farts? Que valents! No diríeu el mateix si el vèreu entrar per ací. Això! No diríeu el mateix si el vèreu entrar per ahí. No, no diríeu el mateix si vèreu per ahí. Però, Ferraràs, no és ara així. No. I jo vull dir el que penso. I què és el que penses? Això es pot saber què és el que penses, si fos? Què penses? Què penses? Doncs pense que no és just que ens passem tot el dia treballant per a ell sense parar. No, és just. No, no és just, no. No és just, clar que no. Sí, pel que veig, tots opineu de la mateixa manera. Però és que heu pensat detingudament què vos faria Ferrabràs si vos sentira parlar així? Miquetes! Sí, vos faria miquetes! Miquetes! Sí, miquetes, ens faria miquetes. Però Ferraràs no és ell. No. I no veig el per què hauria d'enterar-se. És que pot ser d'espietes? Espietes? Bé, tots coneixem l'estieta de Ferrabràs. Sí, trapatroles. Trapatroles? Trapatroles? Sí, trapatroles, que conta tot el que veu a Ferrabràs. Però trapatroles tampoc no és ara així. No. De manera que torni a dir que no m'agrada gens treballar per a Ferraràs. Això, no ens agrada gens treballar per a fer Ferrabràs. Aquella Què penses tu, Coco? Això, Coco, és que tu no dius mai res. I quina cançó més bonica! Molt bonica. Bé, ara la lliçó. A veure... Esta. Do, sol, la, si, do. Do, sol, la, si, do. La, si, do, re, la, si, do, re, la, si, do, sol. Trapatroles. Trapatroles, que estic així. Eres tu. Què vols? Què passa? Escolta'm, trapatroles, aquests companys meus són uns malfaeners. Saps qui et dic, no? No. Si fos Miló i Pompó, abans els he pillat cantant. Cantant? Sí. Eren ells? Tots tres. Eren ells els que cantaven eixa cançó tan bonica? Sí. Ai, ho feien molt bé. Però N'hi havia tres veus, això és. Uns que cantaven per dalt. Per dalt, dius que... Uns altres que ho feien per baix. I uns altres que cantaven per enmig. I després, Coco, la cançó tenia un ritme molt modern, saps? Molt modern. Dis-me, Coco, tu creus que em voldrien admetre al cor els teus companys? Trapatroles, han descuidat la seua faena. Estaven cantant tenores de treball. Cantant, Coco. És que tu no saps. Cantar és el somni de la meua vida. Viatjar per tots els països. Anar a l'òpera de Pingui. A l'òpera de I a la de Londres.
oficis. Però he d'arribar a Moscou. Carameles, vinga, sí. Ai, mira, tot això del cant està molt bé. Sí, està molt bé. Però ara has de fer-me cas. Mira, si fos Miló i Pompó han deixat de treballar. I això està mal fet. Sí que tens raó. Això està mal fet. Molt mal fet. Molt mal fet. Per tant, quan algú deixa de treballar i es posa a cantar... A cantar, Coco. Ai, fantàstic. Tu creus que jo arribaré a ser un gran cantant? A cantar. Jo ja veig els cartells anunciadors. Grans i lluents que diran: Trapatrales, aquesta nit cantarà. Trapatrales, aquesta nit cantarà. I cantarà. I què podria cantar, Coco? Te ho diré si m'escoltes. T'escolte. A veure, em pots explicar quina és la teua faena actualment? La meua faena? Podràs dir quin és el meu ofici. Sí, això és. Quin és el teu ofici? Bé, el meu càrrec actualment és el de camarlenc del Gran Ferrabràs. Ah, i tu saps què significa exactament ser el camarlenc del Gran Ferrabràs? I clar, ser el camarlenc del Gran Ferrabràs significa que he de vigilar que tots els camacucs van a treballar sense descansar, parant només una vegada per a dinar i una altra per a... i una altra per a pisar. Per a pisar! Estava pisant! Sí, però ara has de fer-me cas. Mira, has d'avisar a Ferrabràs, dir-li que els habitants d'aquesta vila, anomenats Sifó, Miló i Pompó, han deixat de treballar i que jo, el fidel Cocó, te ho he dit. Sí, que
buscar-me al bar? Sí, sí que sou la vergonya de tot el poble. Mira, t'apanyaré. Si tornes a vindre a buscar-me al bar, em compré una caixó de caliqueños. Nyas, coca! ¡Caliqueños precisamente son els que més pudor fan! Ai, Paco, sí que... Vosaltres dos. Vos he dit 1000 vegades que no vos vull veure per ací. A barallar-vos a casa. Tu a callar! Grandes Paco, solta! I no claves en camisa d'11 varas! Mira, Paco, com em compres els caliqueños eixos que tu dius, estic un mes senceret fent llentilles. Sí, senyora, llentilles per esmorzar, llentilles per a dinar, llentilles per a berenar, per a sopar, tot el sant dia, llentilles. Parí, per favor, t'ho demane, llentilles, ni una! Però Tu creus que no puc m'he acolir? sentit, Ai, animal! Paco, quasi em travo un ull! Burro! Vinga, torneu-me el plomer. No, mira, si I a casa. calla i aguanta i torna a l'enllaç! Plomell! Descarat. Ai, clar, mira, com tu no t'has de menjar les llentilles, per això visc a casa. Ai, Camparín, per favor, llentilles, ni una. Doncs l'altre tampoc! A veure què t'hauràs pensat tu? Que si una està per servir-te o què? Mira tu esta, com si jo no treballara, saps? Ai! Xica, què et passa? Paco, que no sents! És la música del grandàs! Ai, mare de Déu, senyor! Xica, que borràs, que molesta. Ara us explicaré qui fan ací, tots m'obedeixen sols a mi. Som Ferrabràs, el més dolent de tots, els camacucs tinc dominats. Quan jo era xicotet vaig trobar un amulet miraculós. Des d'aleshores soc molt poderós i mai ningú el forçarà. Soc molt dolent, soc el terror, soc el pitjor, soc el Ferrabràs. Aquesta joia guarda un gran secret i ara us el desxifraré. Fregant-la fort, molt fort, jo puc saber tot el que ocorre a l'univers. La meua fúria ara es dirigeix a un altre poble i em sembla que tots els habitants prompte cauran dins del parat. Som molt dolents, som el terror, som el pitjor, som el La meua força immensa pot destruir-vos. Només em desitjar-ho, us elimine. Puc fer totes les coses sense cap límit, però ara tinc altres projectes.
Patroles. Pots començar. Comenzar, ¿qué es el que he de comenzar, señoría? Muy dir, excelencia. El teu informe. Tots els dies t'ho he de repetir. L'informe! Com ha anat tot? Han treballat de valent els camacucs? Com funcionen les seccions? Com marxa la cadena de producció? Els camacucs han cantat molt, però que molt requete bé, senyoria. Muy dir, excelencia. Què han cantat? Com que han cantat? Vull dir que la cadena de la funció producciona molt bé i que la funció de la cadena produce... Tot va molt bé, senyoria. Vull dir, excelencia. Bé, va bé. Pots anar-te'n. Però estate ben atenta. I a la mínima senyal de que els treballadors no funcionen o de que la producció no augmenta, m'avises de seguida. Està clar? Claríssim, senyoria. Muy dir, excelencia. Inepte. Aquesta Patroles és un inepte. Un pobot. Però al cap i a la fi, un bon servidor. Com els camacucs. Els tinc ben entrenats. El meu poder s'estén i arribarà un dia en què no coneixerà bell mig tot el món, totes i cada una de les vides d'aquest planeta estaran sota el meu domini. Però bé, ara he de concentrar-me. Fregaré amb força el meu amulet per a poder veure els altres, els barbamecs, els qui també tinc atemorits. He de dir-te que em trobe bé, però no tot el
que podria ser, perquè certament la tardor em posa melancòlic, saps? Mira com han caigut les fulles dels arbres i és com si m'anaren caent a poc les alegries, perquè tu ja saps, estimada amiga, que la meva estació preferida és la primavera. Eixa estació meravellosa en la grejosa... Escolta, m'he xiflat. Mira, tinc un poc de pressa i jo volia raonar amb tu d'un assumpte. Les meues orelles són com flors que s'obren per escoltar la mel de la teua boca. Parla benvolgudament brillant. Gràcies, estimat. M'he xiflat. Però l'assumpte que em preocupa no és molt agradable. Veuràs, tu saps que s'acosta el dia de la nostra festa. Sí. Festa? Que els nostres avantpassats ens regalaren. I ara, per primera vegada, tenim por de celebrar. Dius, estimada amiga. Por, sí. Això dic, m'he xiflat. Tu saps, eixa veu estranya que de sobte sentim, eixa veu que ens mana, que intenta obligar-nos, eixa veu que no sabem d'on ve. Així, no me la recordes. Però això deu d'haver-se acabat. Fa temps que no sentim res. Com m'agradaria que això fos veritat, que ningú tingués por i fèrem la festa. Clar que sí. Veuràs com la farem. No, i no, ignorants, és que no sabeu qui sóc jo? Clar que ho sabem. Què passa, nen? Vas saber que ho Què sabeu. passa, nen xifrat? Jo sóc el poder i a mi no veniu destruir-vos en qualsevol moment. Però això només passarà si vosaltres no em feu cas. I jo estic segur de que aneu a ser molt obedients. Bé, per començar he de dir-vos que tot això de les festes queda totalment prohibit. Cap festa, cap cançó, cap demostració d'alegria. Està clar? Aneu a portar-vos molt bé. Aneu a ser molt obedients. Has sentit? M'he sabut. Ara tots tindrem por de fer la nostra festa. Jo estic molt aterrada. Jo també. Seria millor no fer-la. Això és una decisió que hem de prendre entre tots. Hauríem d'avisar tots els barbamecs i parlar-ne tranquil·lament. Sí, tens raó. Jo aniré a avisar a tots. T'acompanyes, vaig amb tu. Anem. Sí, aneu. Afanyeu-vos. Doneu-se pressa. Hola, m'he sabut. Hola, m'he cabut. Saps una cosa? Anem a reunir-nos tots els barbamecs. Quina ximpleria. Això de reunir tots els barbamecs. No, és una situació difícil, aquesta que estem passant. Hem d'asserenar-nos i decidir les coses amb molta calma. Amb calma. Situació difícil. Jo no veig res d'això. Esteu exagerant les coses. Això creus, m'he cabut? Que estem exagerant les coses? La nostra festa és tan antiga com el món i tu no veus el perill de no celebrar-la? Bé, ximpleries. El món no s'esfondrarà per això. A més, cadascú que faci el que vulgui. Qui li agrada, que vaja
i qui no, que ho deixe córrer. Però no és una qüestió tan fàcil. És que la por comença a invadir els nostres cors. Exageracions! Jo de por no en tinc gens ni mica. Doncs això està molt bé, Mencabut. Mire, vine amb mi i anem a reunir-nos amb els altres. I així els expliques que no tens por. De segur que això ens encoratja a tots i ens dona forces. Però jo no tinc ganes de reunions i no vull parlar en públic. Vinga, Cabut, no sigues tan cabut. Jo no sóc cabut. Bé, anem, però no penses que diré res allà davant de tots. A mi no m'agrada gens tot això de les reunions. No, no diré res. Vinga, Cabut, no sigues així. No tinc que parlar. Vinga, home. No. Jo ja veuràs com ho faré. Que sí, home. Serà cert el que he vist. Semblava un somni. Era un altre món totalment desconegut. Altres habitants i tan distints de nosaltres. Uau! Però no m'ha semblat que ells formaren part de cap cadena de producció. No. Ah, i parlaven d'una festa. Ah, com serà una festa? Però també és cert que Ferrabràs els ha espantat. És que pot ser, vol fer-los treballar com a nosaltres? I aquest maleït Ferrabràs li tinc una mania. Bo, però ara he d'avisar als altres. Veniu! Què passa? He descobert una cosa. Què has descobert tu? Ha estat increïble. Ai, conta. Sí, parla, vinga. Mire, sí, mirem. Jo venia i he vist a Ferrabràs parlant tot sol. Uau. Aleshores, ha agafat l'amulet que porta sempre penjat del coll i ha començat a fregar-lo fort, molt fort, mentre es deia unes paraules. I després ha aparegut com una visió. Com una visió? Com una visió? Sí, hi ha altres habitants, altres mons totalment desconeguts. Ai, que requete bonic seria poder veure'ls, no? Sí que seria superbonic. Ai, que vas a dir-nos algo. Ai, quina il·ludigues. Jo sé que podríem intentar-ho. Que tu creus que... O sigui que tu creus que podem... Calla! No crides! Tenim que furtar-li l'amulet a Ferrabràs. Però no estàs mal. Això és impossible, és molt perillós i molt arriscat. Sí, molt millor i molt arriscat. Si ens pillara... Ai, mare! Tenim que pensar alguna cosa per a que no ens descobrisca. Però no veig que hi ha... Què passa? Quina estrange
que fas així? És el que fas així? És que no ho vegeu, estic pixant, és que tampoc puc pixar. Clar que pots pixar, però també tens que apranyar la màquina. Nosaltres treballant i tu així. Ja no patiu, a més és que no m'heu dedicat mai. Ai, que ganes tenia de que sonara la sirena, tu. Ja no podia aguantar-me. I quina pixera! Jo igual a la neu. Què? Heu pensat alguna cosa? Que si hem pensat alguna cosa? Alguna cosa sobre què? Com que sobre què? Sobre l'amulet de Ferrabràs. Un passe les hores caminant i 3 caps són millor que un. Que passi caca, caca. Ai, escolta, Sifo, què és això de caminar? Com que què és això? Pues pensar, calfar-se el cap. Ai, escolta, jo no pixo en el cap, que tu sí. No. Pensar. Ai, cara, ja ho he entès, home, que 3 caps són millor que un, mira, un cap. I 2 caps. I 3 caps. Sí, 2 caps. Ho teniu clar? Ui, sí, claríssim. Ai, ho tenim més clar. Pues a cavilar. D'això com es farà? No sé, però si el mirem a veure... Ai, tu mira quina cara que posa, no estarà malalt? Em sembla que no, que per a pensar. Que per a pensar ja que poder estar malalt? Ai, no és veritat! Però és que jo encara no havia pixat. Vinga, puja callat, que s'ha acabat el temps. És que jo necessito temps per a concentrar-me. Vinga, jo t'espere. Un momentet, ja vaig. Vinga, va, no fas pressa. Però no me poses nerviós. Home, ja m'has esquitat, Sí, perdona, no ho ha fet aposta. No ho ha fet aposta, tot mullat. Les coses es presentaven ben complicades en aquell planeta. El poder de Ferrabràs anava abastant-ho tot a poc a poc. Aconseguiran els Camacucs l'ancià tabulet i els Barbamics. Hauran decidit fer la seva festa. T'emociones? Quina cosa? Pues una nit com una altra, però amb festa. Bé, abans de tot, bona i dolça nit, estimats barbamecs. Bona i dolça nit. Bona i dolça nit. Bona i dolça nit. Com tots sabeu, per ser la persona més vella del poble, he de ser jo qui comenci aquest antic ritual. És la nostra nit. Celebrem la nostra existència, la pau que ens envolta, l'amistat que ens uneix. Per tant, cantem tots junts la cançó dels barbamecs. Sí, escolteu, però és que tenim un problema. Qui cantarà la cançó guanya? Potser me la podria cantar brillant, però ja no la cantarà mai. Val que jo li dic. Escolta, brillant, estava dient que avui podies cantar la cançó dels barbamecs. Sí, perquè la gent no sabeu tan xula. Em sembla bé. Escolteu que va dir així. Escolta, fixa't molt. Quan és Catalunya, pots començar.
terriblement furiós! Aquests maleïts barbamecs! Desobeir-me a mi, el gran Ferrabràs! No, si en el fons he sigut massa bo. Però això s'ha acabat! Festetes! A mi! Cançonetes! A mi! Trapatrones! M'heu cridat, senyoria. Vull dir excel·lència. Sí! No has vist els barbamecs? Fent festetes! Cantant cançonetes! Vaig a posar-me molt seriós. Excel·lència! Sí, senyoria, vull dir excel·lència. I tu? Què m'has de dir tu? Com funciona la cadena de producció dels camacucs? Tot funciona molt bé, senyoria. Vull dir excel·lència. Bé? De segur? Seguríssim, senyoria. I què faci este camacuc? Jo volia... Què volies? Parlar amb qui? Vos, excel·lència. Parla amb mi. Però tu qui t'has pensat que eres, mosquit infecte? Quina capa si no t'amagues? És que no saps. Qui sóc jo? Sí, per això mateix jo volia informar-vos d'algunes irregularitats. Irregularitats. Irregularitats? Sí. Parla clar. Què passa? Veureu, excel·lència, entre els camacucs regna un ambient estrany. Ambient? Estrany? T'he dit que parles clar, no m'agrada perdre el temps. Sí, excel·lència, fins i tot jo diria que de rebel·lió. Rebel·lió? Sí, veureu, l'altre dia, per exemple, alguns d'ells deixaren de treballar per a posar-se a cantar. Què? Sí, heu escoltat bé, a cantar. A cantar. I tu? Es pot saber què és el que fas ací? No hauries d'estar treballant? Donant deixant als teus companys? Vinga, a treballar! Que jo vos he passat l'informe excel·lència perquè si jo no arribé a vindre no sabríeu res. T'he dit que te'n vagis fora d'ací! Fora! A treballar! Fora! Com que tot anava molt bé. Tot funcionava perfectament. Però, senyoria, vull dir excel·lència. Jo no sabia que ells havien posat... Ni senyoria ni putetes! I tu encara volies temps lliure per estudiar. Són tres. Tu! Desagraït. El destituiré del teu càrrec! Tremoleu. Així ningú riu del gran Ferrabràs!
Sí que sabràs pagar, sí. Mira tu, pobret, malvat que no s'ha fedat. Tropotroles! Ai, Angelet meu, no plores! És veritat que sempre ho heu d'estar mirando. Però, Tropotroles, si volem ajudar-te! Ai, senyor, ens sap mal perquè ja no és pobre! Ara, que a mi això no me ho faria. Quina gràcia! Acaba de parlar mi home! Però si a tu ni et veu! Que a mi no em veus. En mi havia de topar això de nou. En mi havia de topar. Ai! Xica. Paco, m'ha deixat el bollit al foc! Ai, m'ha de fer aquesta freixina! No, si això passa, perquè eres una barretera. Sí, senyor, sempre ves per ahí, barretejant en totes les veïnes. I jo barretejant! I tu què fas ací? En primera fila, empapant-te de tot, a veure què fas tu si... Tira cap a casa perquè avui no soparem. No, si la bucula s'encarrega de tot! Ara, que tinc una pancarta per anar a la manifestació de les feministes. Sí, senyora! El que no pot ser jo tot el dia! Esta cadena sin fe, pero es para que abre un papá y yo
cosa, no? Sí. Jo la feia i au. Però ara... Què passa? Ara què passa? Mira què passa. Que m'ha trencat tots els meus llibres de solfeig i no puc estudiar. Mira, a nosaltres ara ens fa treballar més que mai. És un abús. Però què anem a fer? Mira, jo tinc una idea. Una idea? Sí, ja que t'ha trencat tots els teus llibres, tu podries furtar-li... Què? Sí, que tu podries furtar-li el seu amulet. Clar, És tan boig, em faria miquetes. ei, però no és l'amulet el que li dona tot el poder. Sí, això és cert, veus? Això és veritat, claro. Però sempre no pensa tal cosa. És impossible. És una llàstima, saps? Perquè sí, jo ja havia parlat amb el cor dels camacucs. M'havien dit... No ho vols explicar, Sí, això? sí, mira, m'havien dit que podries cantar. Que jo podria Sí, cantar. sí, sí, sí. Si t'apanyes la veu, podries cantar. I a més, podries tocar un instrument. Saps? Què? El xilòfon. El xilòfon! Jo tocaré el xilòfon! Escolta, mira, el pla és el següent. Conta. Tu bé coneixes els costums de Ferrabràs. Per tant, només has de pillar-lo dormint. Dormint. I amb molta precaució i sense fer gens de soroll. Li has d'agafar l'amulet que porta penjant el coll. I després, ja saps, me'l portes ací. Ja veus, és molt senzill. Segur que ho trobes tan senzill. Tu? Si això portem a cap, per grans herois ens jutjarà. Em sembla que tots dos amb eixe plat tan arriscat podem perdre el cap. Si algú se sospités podria ser la fi de tot i a mi això em fa molta por. Si que estàs parot, tot és molt silenciós i un plat no podem pensar. Si això portem a cap, per grans herois que jutjaran i sempre recordaran. Podríem pujar en bicicleta, cridar i votar, anar per exòtics països, nadar en la mar. Ai, que meravellós seria poder viatjar, somiar, jugar, cantar, ballar per sempre. Esa proposició és la gran oportunitat, l'inici d'un temps millor. Però jo sóc poruc, a Ferrabràs li tinc terror, em té l'ànim dominat. Encara no em diré, a recompensa el teu esforç i pense que t'excitarà. Un bon xilòfon tinc, potser tu el podries tocar en el cor dels camacocs.
cansat que estic. Em sembla que vaig a fer una dormideta. Al mig. Sí, sempre faig una... I tu què fas ací? No tens res millor que fer? Vinga, a treballar! Sí, excel·lència, vull dir, senyoria. Pero que Gaspalla no despertarlo. A ver, patrones, que ya es noche. No, Fania. Pero no sirves copas. Mira, que eres un bombones. Eras paliers. Bingo, bingo. Papá, pero ahora qué fas? Ojo, yo te tengo que despertar, yo perfecto. Pero I quin malson més espantós. Que incòmode és aquest silló. Me n'aniré a dormir al meu llit imperial. Allí estarà molt còmode, senyoria. ¡Ho hem aconseguit! Ja tenim l'amulet! Ara sí que tenim l'amulet! Està ple de perles, Però jo vull veure! garrotes Mostra'm! verdes. Mostra'm! Ahí, la con tu el siempre fet!
patrones. Ayúdame. Em sembla que he dormit tot un segle. Oh! I quin malson més espantós. Un malson? Conta, conta! Veureu, al meu somni jo era terriblement poderós. Em sembla que tenia a tot el món dominat. Ai, no seria tant. Bé, la qüestió és que jo posseïa una espècie d'amulet que em conferia un poder enorme. Però la veritat és que era una cosa molt avorrida. Segur. Perquè sempre estava sol i preocupat. I en el fons només tenia que por. Por? Però com és això? Sí, por. Una por molt gran i molt fosca. Tenia por de deixar de ser poderós. Tu veus, Coco? Temia que qualsevol em poguera fer traïció. Ui, quin malson més espantós! Sí que ho era. Però ja s'ha acabat, no? Sí, afortunadament ja ha despertat! Ara podrem cantar! Què sembla si formem un duet? Cantar tu i jo? Estaria molt bé. Què passa? No vos ho imagineu? No? Jo ja veig els cartells anunciadors. Grans i lluents que diran única actuació. Les grans figures només passaran un dia a la nostra ciutat. Senyores i senyors, acudim aquesta nit al Gran Teatre. Per rebràs I Trapatrales aquesta nit. cantaran. Cantaran. No saben què canta. Què podríem cantar, Coco? Jo què sé, ja me sabem I què? Què vos sembla si cantem tots junts? Però jo vaig a dir. Sí, a mi també, a mi també. Acció final. Abans jo havia d'estar sempre vigilant. I jo no sabia fer res més que manar. Per ara comença una vida nova i millor. Entre molts amics em podré dedicar a cantar. El malson de fer-me bravo i una vacó. Però he despertat i tot això va canviar. I ara jo faré un gran duet. Quan xopets i cantes tu de lluna famosos ens farem. nos correrem i prendrem set veurem els nostres noms de les cartes de duet. I els Un cor molt alegre i afinat són els camacons. Milers de cançons nos podrien ensenyar. Però ja arriba l'hora de trobar la història. Potser l'altre dia es tornarem a trobar. I ara nosaltres també cantarem. I ara nosaltres també viatjarem. Un cor molt alegre i afinat són els camacons. Milers de cançons nos podrien ensenyar. Però ja arriba l'hora de dir-nos a tots alegre i potser l'altre dia es veurem. Abans jo havia d'estar sempre vigilant. I jo no sabia fer res més que manar. Per ara comença una vida nova i millor. Entre molts amics em podré dedicar a cantar. El malson de fer-me bravo i Però he despertat i tot això va canviar. jo faré una
de fer-me gran.